La nostra línia de manteniment, bàsicament el que fem són manteniments integrals a diferents ajuntaments i també estaments privats. Fem des de neteja de grafitis fins a trasllats, fins a paleteria, pintura i algú de fusteria i algú de banyeria. El perfil de la gent que jo tinc a la meva línia és bàsicament gent del tercer grau, que estan en règim obert, algun immigrant amb dificultats per accedir al món laboral i alguna vegada hem tingut també jovent de barris marginals que necessiten orientació laboral. I també a la mateixa vegada els intentes transmetre els valors que té l'empresa aquesta. Amb aquesta línia tant de neteja d'edificis, d'oficines, ens limitem a fer tota la neteja en general. Les persones que tenim són persones que estan en risc d'exclusió social. Intentem formar-les el millor possible perquè puguin tenir una millora a la sortida del món laboral, un cop han acabat amb la formació amb nosaltres.